Un altre exemple podria ser el segon que us proposo, que és, suposem que volem saber quin era l'antic equip on jugava el Pau Gasol. Ara no recordem, tots sabem que l'actual és els Lakers, però no recordem l'anterior. Bé, doncs posem Gasol i l'eina de Yahoo ens diu: no estaries pas buscant els Memphis Grizzlies? Doncs sí, estàvem buscant els Memphis Grizzlies. Fem clic, busquem assets dels Memphis Grizzlies, trobem més de 1029 assets per frames per aquell asset, i llavors acotem la cerca posant Memphis, de tal manera que ens han trobat distintes imatges amb jugadors dels Memphis Grizzlies, que és el que l'usuari inicialment estava buscant. Bé, doncs, un cop hem presentat el resultat final, anem a parlar una miqueta de quin és el treball que s'ha fet per arribar a aquest resultat. Primer de tot, m'agradaria introduir-vos la filosofia que ha seguit aquest projecte, que s'anomena filosofia RIA, en anglès Right Internet Application, en català aplicació rica d'internet, que bàsicament és englobar el millor de dos mons, el millor de les pàgines web i el millor de les aplicacions d'escriptori. Tot això gràcies a un framework de comunicacions molt potent. Aquest tipus d'aplicacions permeten ser ràpides, lleugeres, flexibles, interactives, molt efectives perquè permeten la inclusió d'elements multimèdia, permeten una gran optimització servidor-client, són independents del sistema operatiu, Linux, Mac, Windows, no importa, són independents del navegador que emprem, Chrome, Explorer, no requereixen cap tipus d'instal·lació, cosa que les fa molt fàcil de mantenir per qualsevol equip de desenvolupament d'una empresa professional. Una forma de veure ràpidament quina és la diferència entre les webs tradicionals i les aplicacions riques d'internet és que les webs tradicionals, cada cop que l'usuari fa un clic, és necessari que el servidor processi aquell clic i refresqui tota la pàgina web per obtenir el resultat, cosa que ho fa molt poc dinàmic. En canvi, les aplicacions riques d'internet permeten, mitjançant un enviament d'elements persistents inicial, fer una desconnexió entre el servidor i el client, cosa que fa que el client pugui jugar, pugui fer accions, i un cop necessita més informació, és llavors quan li diu passa'm algunes informacions més, servidor, i el servidor respon. Això dona molt dinamisme. Bé, doncs, em permetreu que ens estiguem una miqueta amb aquesta transparència, perquè la transparència on es veu l'arquitectura global de tot el sistema. Comencem pel número 1. Això és el servidor principal que s'allotja a les dependències de la corporació, on hi guardem el nostre digimatge, la nostra aplicació rica d'internet. A la part superior podem veure quins usuaris poden accedir a aquesta eina. Poden ser usuaris o bé de la xarxa interna de la corporació, o també, perquè és un requisit, usuaris que estiguin fora d'aquesta xarxa. Per exemple, usuaris que poden accedir via internet. Bé, un cop els usuaris accedeixen a aquesta aplicació, el servidor ha de poder alimentar amb informació aquesta aplicació. Com ho farà? Doncs amb totes les dades que es poden accedir mitjançant la part inferior d'aquest esquema. Anem a veure algunes d'aquestes dades. Primer de tot, a la part esquerra podem veure les dades que es fan físicament a les dependències de la corporació. Primer de tot, l'enllaç U2 és per aconseguir trobar els assets del Digimedia mitjançant una cerca, els assets del Digition mitjançant una cerca textual. Quin és el problema que hem dit abans? Que el Digition actualment fa aquesta comunicació, però és una comunicació molt lenta. És per això que en el marc del projecte hem hagut de crear una nova eina anomenada, que és open source, programari lliure, Apache Solr, que el que permet és, amb un pas previ, indexar tota la informació textual que tenim en el Digition, de tal manera que la comunicació U4 és molt més ràpida que no pas la comunicació U2. És a dir, aconseguim dinamisme a l'aplicació a l'hora de fer cerques textuals. Bé, un cop sabem quins assets podem recuperar, necessitem trobar aquestes imatges d'aquests assets. Les imatges s'emmagatzemen en el punt 3 i l'enllaç és el punt 3. Aquestes imatges en el Digition són de baixa resolució, però un dels requeriments que ens donava a l'equip de processat d'imatge de l'OPC era tenir imatges amb gran resolució. És per això que en el marc del projecte hem hagut de crear un extractor de frames que sigui amb més alta qualitat. També està en el marc del projecte. Bé, finalment, quan obtenim les imatges i quan obtenim els assets amb aquestes imatges, és necessari accedir als dos serveis que hem anomenat abans com els serveis que venien dels projectes subvencionats, per una banda el servei de Yahoo i per altra banda el servei de l'OPC. Aquesta comunicació
es fa mitjançant internet, mitjançant un servei web, i el protocol que s'utilitzarà és el protocol REST. Bé, anem a veure quina és una de les proves calentes, una de les proves finals que venen a demostrar si l'eina és fiable o no, és passar-la per un test d'usuari dels usuaris que realment l'hauran d'utilitzar. En aquest cas s'ha realitzat un test d'usuari sobre documentaristes de la corporació i aquest és un del feedback que hem recollit i m'agradaria comentar-vos. Primer de tot, aquests usuaris creuen que el rendiment, l'agilitat i la presentació és el punt fort d'aquesta eina, comparat amb el Digiture, que era l'eina anterior. Els agrada molt el fet de poder tenir suggeriments, l'escroll d'imatges que havíem vist a la part inferior és molt més ràpid que no pas la paginació inicial que hi havia en el Digiture, i el fet de poder ressaltar i filtrar els fotogrames a la part inferior també els és molt ràpid i molt àgil. Per altra banda, creuen, com a punt no tan negatiu, com a punt que potencialment pot ser útil en un futur, la part de les imatges semblants, l'eina que ens dona l'OPC, serà en un futur, quan tinguin més inputs i li faci més, pugui aportar més imatges semblants per altres característiques, sí que els hi serà més útil. Finalment, tenim dos punts negatius, que són, per una banda, com havíeu vist en l'eina, teníem a la part superior teníem la informació textual i a la part inferior teníem la informació de les imatges. Resulta que això als usuaris els hi és una miqueta complexa, perquè normalment es perden sobre quin asset estan recuperant i quines imatges pertanyen a quin asset. Això és un punt negatiu. També és un punt negatiu que l'eina dona masses resultats que són poc rellevants. Llavors, és possible que aquí puguem posar nosaltres algun tipus d'intel·ligència artificial perquè els resultats siguin més acurats del que l'usuari està demanant. Bé, doncs, com hem arribat aquí, parlem una miqueta de quines conclusions s'han extret d'aquest projecte. Primer de tot, la recuperació d'imatges és molt àgil, ens ho han dit els propis usuaris. Segon punt, la corporació reconeix que avui en dia no hi ha cap altre broadcaster que disposi de tècniques basades en similitud d'imatges dins els seus gestors digitals. Això permet dir que la corporació és una empresa avui en dia líder en el sector europeu, com a mínim. Una altra conclusió que ens agrada extreure d'aquest projecte és que s'ha aconseguit interconnectar mòduls que estan programats en llenguatges totalment diferents gràcies a internet i al protocol REST. De fet, creiem que ha sigut un encert el fet d'utilitzar la filosofia RIA perquè ens ha permès separar l'eina tant del seu sistema operatiu com del navegador que s'utilitzi. També és un orgull poder presentar aquesta conclusió, que és que s'ha fet un paper juntament amb els meus dos directors de projecte, que ha sigut acceptat per al Congrés ACMMIR, Media Information Travel, que va tenir el 2008 només un 18% d'acceptació. Bé, i finalment, i potser una de les conclusions que ens agrada més demostrar és que el projecte ha sigut un projecte real, és un projecte real, té vocació d'aplicació futura, com ho demostra que alguns dels projectistes que estan avui aquí segurament el podran seguir. Bé, doncs, no ens quedem aquí, no ens quedem amb les conclusions. Volem un projecte que sigui de futur. Anem a veure quin treball de futur podem fer. Primer de tot, lògicament a nivell de servidor hi ha moltes coses que podem fer. Falta fer en l'eina, ha faltat fer, a falta de temps, un test de quants usuaris concurrents podria tenir l'eina. Això és un test que volem fer i en cas que sigui necessari més usuaris concurrents podrem millorar aquest servidor. També volem fer paginació a nivell de servidor, perquè quan agafem més de 1000 imatges del servidor, a vegades ens quedem una miqueta, hi ha una miqueta de latitud. Això és una cosa que podem millorar si aportem paginació a nivell de servidor. D'altra banda, les millores en l'aplicació Flex, que és el llenguatge en el qual s'ha programat RIA, l'aplicació RIA d'Internet. Durant el projecte ha sortit la nova versió de Flex 4, que és molt més òptima, molt més potent, i volem passar a Flex 4. Volem aportar nous tipus de visualitzacions que no siguin tant la part del text a la part de la imatge, per poder ajudar els usuaris a entendre millor el que estan buscant. I volem afegir noves característiques visuals a mesures que vagin sortint del projecte i3 Media, de l'equip de processat d'imatge, no només el color, volem afegir la forma, la textura. I finalment, no només volem fer una cerca amb tota una imatge, sinó que també volem fer cerques a partir d'una petita regió de la imatge. Bé, doncs, arribats aquí, només em falta agrair-vos la presència, agrair als meus dos directors el fet de poder haver fet amb ells aquest projecte i finalment agrair als meus pares per haver-me aguantat l'enginyeria. Pues res, moltes gràcies.